Francesc Muñoz Martínez. Vaig néixer el 5 de gener, l'any dels Reis, de l'any 39, en València. Mon pare descendia de Casinos i ma mare descendia de Godelleta. La llengua familiar en casa era el castellà, perquè ma mare parlava castellà. I a mi em marca molt, jo vaig tindre 5 germans, i em marca molt la trajectòria, o sigui, el meu germà major, després el segon li posen Paco igual que a mi, però es va morir als 2 o 3 mesos i quan neix jo em tornen a posar Paco. Després darrere de mi venen 2 germanes i quan ja no tocava un altre germà i entonces la meva família era molt humil. En aquella època tenim la sort de que jo tinc un tio retor que està de retorn a Ontinyent i per descarregar un poc a la família, quan jo tenia 3 anys i mig, em porten a Ontinyent i jo els primers anys a ma casa a València només anava en vacances. Durant l'any estava vivint en Ontinyent i allí és on arreplegué jo el valencià, clar. Després a mon tio el trasladen a Carcaixent i és quan apareix jo ja per la Ribera. En Carcaixent vaig a escola durant diversos anys. Pràcticament crec que vaig viure uns 8 anys. I després quan a mon tio l'envien a València, ja me'n tornem a casa i més o menys a partir d'ahir la meva vida va anar canviant segons èpoques i segons moments. Quan vaig a Carcaixent jo crec que tindria 7 o 8 anys. I anava a La Salle, al col·legi dels Hermanos de La Salle, i de Carcaixent també me'n vaig als 7 o 8 anys. Mon tio no sé per què anava de 8 en 8 anys. Home, jo recordo molt més Carcaixent, no?, perquè ja era més major i allí a mi m'agradava, sempre m'ha agradat molt jugar a futbol i allí de l'escola al camp de futbol està propet i mos deixaven un dia a la setmana jugar en el camp i estava esperant tota la setmana el dia que mos tocava anar a jugar a futbol. I després de Carcaixent també me'n recordo molt el que és el passeig, que allí en el passeig, nosaltres, que eren crios, s'ho passàvem molt bé perquè n'hi havia parelles de nòvios festejant per allí, per els banquets, i nosaltres, com ens pareixia, eixíem darrere un banquet, s'han besat, i rèiem a córrer. No, això era en l'època que jo era xiquet, que el dijous, per al matí, en comptes d'anar a l'escola, els xiquets acudíem al trenet, a l'estació del trenet, i anàvem a la barraca. Passàvem el dia a la barraca i per la vesprada tornàvem a treballar en el trenet per a Carcaixent. I nosaltres el comboi era, com si allò fora el trenet una diligència, els maquinistes estaven conxabats amb nosaltres i de la barraca a Carcaixent, encara que no parega, però n'hi ha algo de desnivell. Entonces
El maquinista aprofitava, embalava la màquina i nosaltres anàvem per les finestres pegant tirs, com si fos una pel·lícula de vaqueros, així. Se divertien molt, sí. Quan arribàvem a Carcaixent, anàvem a la font de la Falsia, anàvem a esmorzar. Després, un rato estàvem pujàvem a les muntanyes i baixàvem, era l'entreteniment allí. I ja per la vespre, la tornava a casa. Sí, bueno, esta cançó realment era d'un grup català que n'hi havia i jo li vaig acoplar la lletra i la veritat és que ell ix quan vol i arriba quan pot. Jo me'n recordo una cosa del trenet que és que hi havia una puja, quan el trenet anava amunt, després de passar la barraca, hi havia una puja prou pronunciada i feien baixar del tren els homes i els xiquets perquè dugueren menys pes e inclús ajudar a espentar el tren per poder arribar. Antes de Tavernes, en el portet aquell, resultava un poc complicat i espentàvem el tren amunt. Sí, bueno, de fet, en el Portitxol, quan aconseguíem que el tren agarrara alguna de velocitat, en marxa pujàvem i anava el tren a soles, no? I algunes vegades, no sé per què, el tren a mitjan pujar el Portitxol tenia que tornar a l'estació a carregar benzina, el que no em portava prou i tornava a l'estació a Recules i pujàvem tots, a Recules anàvem tots dalt del tren. Estava en l'últim curs del seminari estudiant, no ho tenia jo massa clar lo de ser retor i vaig aconseguir que una bona persona que se'n cuidava molt de mi me proporcionà anar-me'n un any, un curs a Bocairent, perquè jo havia decidit no continuar i aquell va aconseguir que el retor de Bocairent em deixara viure en sa casa durant un curs i que la decisió de deixar-ho o no deixar-ho que ja la prenguera jo després. Ahir feren un poc de trampa perquè Bocairent és un poble molt peculiar, molt d'església, molt bona gent, i clar, tots els pobles no són així, no? I quan s'acabà el curs vaig decidir acabar el curs que me faltava i me vaig feriar. Vull dir que la decisió ja va ser meua. Vaig acabar el curs que me faltava un curs i vaig decidir ser retor. És culpa de Bocairent. No, amb Bocairent sempre jo vaig tindre una relació molt bonica i quan puga tornaré. Però perquè Bocairent és un poble preciós. I allí jo he mantingut molta relació amb molta gent. Alguns ja se'n m'han mort, però bé, això ja és una cosa a la que m'estic habituat, que se me va morint la gent. Va ser una cosa molt casual, i és que l'Ajuntament de València els diumenges en els vivers contratava a un grup d'animació per xiquets, de teatre infantil. I el que s'encarregava d'això de l'Ajuntament m'ha comentat que tinc un problema, i és que els xiquets, com els vivers són tan grans, estan per allí jugant i tot això, i quan ve el grup que té que cantar
que té que fer teatre per ells, estan desperdigats i per recollir-los que acudisquen a sentar-se allí prop, pues me resulta un poc complicat. I entonces ell em va fer una proposta de podries vindre tu, cantes 2 o 3 cançonetes i ja recollim els xiquets i quan ja estan recollits comença el teatre. I això, així no es comença lo de xiquets, perquè jo no ho tenia plantejat. I era una cosa que era molt agradable perquè els nanos participen molt i canten i ballen, bueno, fan de tot. I entonces, gràcies a allò, que va ser una improvisació, pues, s'ha començat lo dels xiquets. Hi havia un grup en Catalunya que feia música per xiquets i jo vaig utilitzar les cançons d'ells. Home, el tren de Carcaixent n'hi havia una que era el tren de Mataró. I deixar de tren de Mataró va passar a ser tren de Carcaixent. No, ja ho vaig deixar. Va ser una època que, com ho hem parlat en altres amics, va haver un canvi molt fort en l'església, en concret en el papa. Entrà un papa, el Pau VI, que era un intel·lectual, molt esquerrà, i l'església anava... Però de repente es va morir i el papa següent que entrà va fer una marxa enrere molt forta dins de lo que era l'església. I recorde perquè un dia jo sols en casa em vaig posar a pensar en un llistat d'un centenar de retorns que jo creia que en el que estava passant en l'església s'utilitzaria i m'enterí que del 100 que jo vaig, la llista que jo vaig fer de 100, 98 s'ho havien deixat. Entonces, com ho vaig deixar jo també. Vaig tindre la sort de que Enric, el meu pianista, Enric tocava entonces en Juan Bau. I Juan Bau en aquella època tenia un estudi de gravació i assajaven allí. I en aquella època jo estava vivint en el mateix barri, molt prop d'on ensajaven ells. I entonces es comencé a acostar-me per allí, als ensaios, en Juan Bau i això, i és quan vaig conèixer Enric, i de fet Enric es comença a ajudar-me ja en les primeres cançons, que des del primer moment hem tocat sempre junts, i és quan vaig començar a ser cantant, però que no estava massa previst. Va passar un poc així. Sí, bueno, però normal. El solfeo, que estudiàvem 3 o 4 cursos de solfeo, i després sí que vaig estudiar ja més música, per lo menos llegir. I és quan es comença a fer cançons en companyia d'Enric i gravacions i tot això. Home, jo veia que s'acoplava molt bé, o sigui que els xiquets, les cançons de xiquets les cantaven quasi a la primera, o sigui que no tenies que estar massa rato ensenyant. I jo crec que també influïa que era la parla d'ells. I entonces jo crec que li hauria costat més ensenyar-se-les en castellà. Però així anava molt bé, sense cap problema. Sí, el Sant Petit quan balla. A veure, està quasi idèntica a la catalana. Ahir no va haver que canviar massa. Però
Després, el que moltes vegades, jo ho he pensat moltes vegades, com és possible que al llarg de la teva vida vas recibint tantes influències diverses i es veu que jo m'assimilava prompte, no? A les coses noves, a les iniciatives. Perquè les cançons que vaig fer de majors, realment l'Enric feia uns arreglos molt bonicos, però eren un poc complicades de cantar ja. I també les cantava, o sigui que... sí, això va ser un festival que organitzava la Diputació de València i vingueren els xiquets de les escoles. Crec que n'hi havia 18.000, perquè n'hi havia també dins de la plaça. Dins de lo que és la plaça estàvem ballant, sí. I me feu molta gràcia perquè en el festival ese vingué un grup que estava entonces de moda de cançó per xiquets, que no recordo ja el nom. Era un grup que el contratava la Diputació esperant que els xiquets s'ho passarien molt bé en aquest grup, perquè no me'n recordo del nom. Però era un grup molt reconegut a nivell de tot l'estat espanyol. I curiosament, quan jo començé a cantar, els xiquets ballaven més. O sigui que es llamava l'atenció al grup aquell. Me'n recordo que la cantaora principal és una que després va fer l'himne d'Espanya en castellà. Una versió de l'himne d'Espanya. No sé, pues una dona era molt coneguda en aquella època, però és cantant de castellà, sí. Home, lo de majors era més bonico, no? I la veritat és que l'Enric, jo me'n recordo que quan jo es comencia a cantar per xiquets, ell, els dies que no tenia feina en Juan Bau, agarrava un piano portàtil i venia a acompanyar-me. I bueno, l'Enric i jo continuem tenint la mateixa amistat, o quizà més. Ara estic un poc preocupat per ell perquè fa uns dies estigué ingressat per una pneumonia. Pareixer que ja ho ha recuperat, però que ha perdut molts quilos. S'ha quedat molt fluixet. Entre que jo no puc caminar i el fluixet, doncs, en fem un. En València hi hagué una manifestació i ens van detindre a uns quants amics i després pel 14 d'abril estava prevista una manifestació en València i jo no ho sabia i resulta que el director general de la policia de València era de Godelleta i havia sigut alumne de m'abuelo, que era mestre d'escola. I a mi, els 2 o 3 amics meus, ens van soltar en seguida perquè l'home diu que un nieto de don Felipe no puede ser mala persona. I ens soltaren. Però m'havia avís de que per la manifestació que estava prevista pel 14 d'abril, que si ens tornaven a agarrar, si anàvem a Alemanya, que si ens tornaven a agarrar, pues, que no ens soltaria tan pronte. I entonces jo vaig convèncer els 2 o 3 amics meus de que se'n podíem anar a passar el dia a Dosaughies i així no anirem a Alemanya. I passàrem el dia a Dosaughies i el metge meu de capçalera era el metge d'ací de Real. I al tornar de passar el dia per la muntanya vinguérem a veure-lo i al passar per ací, per al carrer Major, estava ella granant el carrer
Bueno, que vaig dir que anàvem a casa de don Andrés. Jo sé que s'ha començat la cosa ahir, perquè allà ho celebrem el 14 d'abril, com el dia en què es començàrem a anar junts. Però no sé, casualitats. Ah, bueno, sí, que tu estaves en Irún i estaves aprenent valencià. I es començàrem a enviar-nos cartes en valencià perquè tu anaves entrant en el valencià. I jo m'he esclat aquest dia en el dia que anàvem a casa de don Andrés, que me n'anava a cantar a un tenient i te'n vingueres tu a un tenient. Que a més me'n recorde que ton pare te va dir que si tornaries pronte. I tornàrem fins a dia i a mi se me va ocorrir entrar i dir-li a son pare, que estava ja molt vellet, dir-li, no es queixarà que no hem vingut pronte, que està fins a dia. I l'home no m'agarrà massa bé la broma, s'enfadà. I d'este sinvergüenza encara damunt això. Ja porta un munt d'anys així, Vaig trasplantar l'olivera, l'única olivera que tenia Pepa, perquè el meu sogre era més de raïm. Ell tenia una bodegueta allà dins i feia el seu vi, fabricava el seu vi. I tenia una olivera arrimada al camí i se la trasplantàrem així. Un amic meu de Carcaixent, que el Paco Caldera, que era esporgador, i quasi tots els arbres que n'hi ha plantats per Carcaixent es va trasplantar ell. O sigui que ho mantenia molt. I vinga, sempre m'ha agradat tindre l'olivera així. I mira, ara gràcies a vosaltres m'heu sentat així propet de l'olivera. Perquè el problema és que en aquest moment els dolors han passat, però els genolls i sobretot els turmells eren uns dolors tremendos. I ara jo crec que igual a lo millor puc tornar algun dia a caminar, perquè ara de moment mal no me fa, però en el taca que tinc ahí, pues sí que caminava per anar al vàter i coses d'estes, però n'hi hagué un moment que era impossible. No ho sé, o sigui, ara fa un poc l'efecte de que la gent aguanta més, o sigui, menys reivindicativa. Encara que no li agrada el que té, però tampoc protesta. O sigui, és com si n'hi haguera, jo què sé, com si n'hi haguera un acord de, pues, en fi, no m'agrada, però ningú es maneja per solucionar-ho, no? Perquè, o sigui, és que la política que tenim en València és ruïn, és ruïn. No, jo sí que notava que jo tenia algunes denúncies per part de l'Ajuntament de Montserrat i sabia que presentaven denúncies en contra meua i em llamava l'atenció perquè de la policia no en diuen res, de València. I clar, és que jo no sabia que aquell home havia sigut alumne de m'abuelo, que m'abuelo era el mestre d'escola de Godellita. I aquell home sempre que tenia alguna acusació per part de l'Ajuntament
de Montserrat. Es veu que diria que un nieto de don Felipe no puede ser mala persona. No, i en Montserrat crec que va ser retor de Montserrat. 6 anys o així. En València sí, en els escolapis. Jo és que em vaig criar amb l'abuelo i l'abuelo pràcticament ell seguia fent de mestre sempre. Mon pare tota la vida tingué diverses professions perquè ell tenia una botiga d'ultramarinos en el carrer La Pau, en València. I es veu que li anava molt bé i guanyava molts diners. Però després, en aquella època, estigué a punt de comprar-se un pis en el carrer La Pau, però mon tio, el retor, el que se m'emportava a mi, no volia que arriscara i que no es compara. I jo me'n recordo molt d'ell, de que quan deixava de tindre l'ultramarinos ell anava als mercadets de València i el contractaven com a dependent d'ultramarinos. I clar, de la costum que tenia ell dels ultramarinos, doncs el buscaven molt i tenia prou feina per això, perquè si li dien una quarta, ell tallava la quarta a clavar, o sigui, a vista. O sigui que entonces es veu que això ho feia prou bé. Sí, mon tio estava entonces de retor en la Mare de Déu en València. I quan jo li ho vaig dir, ho acceptava prou bé. Sí. No em posava massa pegues i va dir el que tu decidisques. Pues possiblement l'últim recital en el teatre principal, perquè cantava a tot el públic. I perquè, jo què sé, si eres de València ciutat, el fet de que 2 mesos antes s'agotaren les entrades per l'últim recital meu, això em va emocionar molt, perquè jo vaig néixer en València molt proper del teatre principal. En la plaça del Patriarca hi ha un carrer que es diu carrer Llibrers. Pues jo vaig néixer allí. Home, en estos moments m'ha donat una alegria un dels músics meus que he tingut jo seguit, que és Nacho Mañó, el de Presuntos Implicados. Un dia que vaig estar ingressat, que es pensaven que era algú del cor, vingué a veure'm i li vaig regalar una gravació que havia fet jo, que li vaig posar les cançons de la Movida, on no cantava ninguna cançó meva, sinó les cançons que més m'havien agradat a mi. I ell, en això en el sistema tecnològic nou, pues, ha fet una versió preciosa, on jo cante 12 cançons que no són meues i evidentment cante molt millor que les meues. I ell m'ho comentava, diu, és que com les que tu cantaves teues eren noves, al ser noves no les dominaves i tenien que fer alguns parons i corregir, fer correccions. Diu, entonces, aquestes, com són les que t'han agradat a tu sempre, les cantes espontàniament i en una naturalitat que les teues no tenen tanta naturalitat. I total que m'ha fet un disco que és una preciositat. No, curiosament, per exemple,
vaig tindre la sort de que vingué a València a cantar el Atahualpa Yupanqui, l'índio, fer un recital en el Principal, que per cert, els dos que tenia previstos després en Barcelona i Madrid es va morir antes i no es va fer. I del recital que va fer en el Principal, i ese dia que jo vaig cantar les cançons de la meva vida, vaig cantar una i Enric, quan la va treure del disco d'Atahualpa, al treure-la del disco, està perfecta. I entonces ha aconseguit fer la versió que ha aconseguit Nacho. Cante jo, la meva veu, però m'acompanya la guitarra d'Atahualpa, que per cert en algun moment se li colava la veu d'Atahualpa. Atahualpa és que tocaven la surda i trencava 2 o 3 cordes cada cançó. Era un bèstia tocant, no? I curiosament en el disco este està la cançó d'Atahualpa, però m'acompanya ell en la guitarra. Està molt bonic. Hi ha una anècdota que la conto sempre perquè té molta gràcia. L'Ovidi era un personatge molt especial i me'n recorde que quan li detectaren el càncer de gola li donaren molt poqueta vida. I quan vaig ir del metge, a les 8 del matí o així, em cridà per telèfon a casa per dir-me que li havien dit que tenia un càncer de gola i que li quedava molt poqueta vida, que li quedaven dies. I jo dic, home, a aquestes hores del matí, no sabia què contar-li. No tenia... O sigui, el susto que em donaren, no sabia qui contar-li l'urna. I me feu molta gràcia. Diu, que me preguntava, quan li havien dit que li quedava tan poqueta vida, me preguntava, tu creus, després d'esta vida, creus que n'hi haurà alguna cosa? I jo li vaig dir, com això és una qüestió de fe. Si jo no ho creu o no ho creu, i diu, vaig a retorn de merda que estàs fet. Aquesta va ser l'última frase que em va dedicar a la meva vida. Jo sempre he sigut creient, sempre m'ha considerat creient. El que no m'agradava ja és el retorn, però no, jo sí, passa que la casa esta és molt còmoda i, bueno, de fet, nosaltres, mentre jo he pogut aguantar-me de peu, tenim el dormitori dalt, hi ha una diferència de clima molt forta de dalt a baix. Esta casa en l'estiu, la part de baix, és molt fresca i així jo visc com... Ara que els genolls estos no m'aguanten, de moment tinc la sort de que no em fa mal res, però me costa aguantar-me de peu, me costa. La culpa és meva perquè he viscut tant de temps. Home, és un dia preciós sempre. Les trobades han sigut dies preciosos. Jo les trobades he disfrutat molt. Me'n recordo la que feren en Carcaixent, que damunt estava a prop, no sé, sentia jo més a casa encara. Me'n recordo que vaig tindre un poc un entropessó en ell, perquè estava cantant en una trobada, no sé quina era, i m'avisaren que s'havia mort ma mare.
i li vaig dir jo que... I ell volia que cantara un rato més, i jo em vaig enfadar i vaig dir que no, que acaben de dir que s'ha mort ma mare. Però ell que fera 2 cançonetes més i 2 cançonetes més. Al final em vaig enfadar i vaig parar allò. No, però continuen sent amics. El que passa és que Xaquís és molt Xaquís.